Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bona vesprada, jo soc Xigali, vaig néixer el 25 de juny del 1993 en Nuadhibo i actualment estic treballant com a educador social. Molt bé, Xigali, moltes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, com bé has dit, no, en la teva presentació vas néixer molt, molt lluny, concretament en Mauritània, perquè potser els nostres oients no sàpiguen ubicar sobre el mapa, diguem, la teva ciutat. Parlem un poc d'això, dels teus orígens, de la teva infantesa, en definitiva. Molt bé. Bueno, primer que res, agrair-vos l'haver-me convidat a aquest programa i poder parlar de diferents temes. I res, Mauritània està ubicat al nord-oest d'Àfrica. La capital és Nouakchott. I res, jo en Mauritània vaig viure 6 anys. Vaig estar vivint 6 anys. És un país de vora quasi 5 milions d'habitants, molt pocs, per a la grandària del país. I el que sí que hi ha és molta pobresa, moltíssima. És un país que on naixes en una família en la que siga de classe mitjana treballadora o estàs en un límit extrem de pobresa. Estan aquests dos límits, o un o l'altre. Clar, estem parlant de Mauritània, que és un país, diguem, seria el més al sud dels països àrabs, el primer país del que seria Àfrica subsahariana, perquè de fet, diguem, el desert és la frontera del país, i un país que, si no m'equivoco, se descolonitza en l'any 70. Avui fem la celebració de la descolonització de quan França estigui en el nostre país. Uh-huh. Estem parlant del 27 de novembre. Sí. Correcte. Molt bé. I també diguem una cosa, això és més per parlar un poc de context històric, una cosa també característica, no, del país és, diguem, que són cohabiten població d'origen àrab o magribí amb població d'origen, diguem, subsaharià o negre. Sí, a veure, és que a l'estar en frontera en països com Senegal i Mali, en el sud de Mauritània hi ha molta migració de gent d'aquests països, i la veritat és que hi ha una mescla de tot tipus. I a més, és un país en el que som, perquè jo també entre dins, som el 98% musulmans, i la veritat és que hi ha una mescla molt bonica, però l'únic problema és el que et deia abans, és que el govern no està treballant per als seus ciutadans, i això fa que hi hagi tanta penúria. Mm-hmm. Com has comentat, diguem, tu deixes el teu país als 6 anys i això va vindre marcat per un esdeveniment que efectivament marcaria el que és la teva vida. Sí, a veure, mon pare era pescador i res, un dia se'n va anar ell i els seus companys a treballar, i jo recordo, a més ho tinc ahir, tinc unes imatges. Me recordo el dia següent alçar-me pel matí i veure a la meva mare plorar, moltíssima gent en casa, i no entenia què passava. Jo ahir tenia quasi 6 anys. I res, me van dir que mon pare va ser assassinat. Estaven pescant en una part que no estava dins del límit de Mauritània, i la policia marroquí es van disparar a ell i als seus companys i va morir.
Clar, estem parlant de la pesca en una zona malauradament d'actualitat pel conflicte del Sahara i aquesta frontera que n'hi ha, que és on han començat els enfrontaments. Sí. I diguem, estem parlant que la policia marroquina és la que administra els bancs pescars del Sahara. Mm. És ahir on va córrer això. Sí, correcte. Ahir és on va ser això. Tant ell com els seus companys va ser assassinats i ma mare ahir doncs, va tindre que buscar una eixida per a mi i pels meus germans. I en aquell moment tenia, com et deia abans, quasi 6 anys, la meva germana 3 anys i el més menú no va arribar ni a conèixer son pare, tenia 2-3 mesos. I això va ser en el 99. Si en aquest país, en el meu país, es facilitara l'accés a la feina a les dones i a més, a millor, en aquell moment no tenien que haver així del nostre país, que a mi m'hauria agradat haver-me quedat, però al dependre l'economia de l'home, com encara per desgràcia passa, pues vam tindre que, ma mare va tindre que buscar una eixida. I diguem que eixa eixida foren les famílies d'acollida. Correcte, a l'altra banda del continent, que és Europa. Sí, ma mare ja... A veure, és que abans d'això, una tia meva ja va fer un recorregut similar als seus fills, que és mitjançant les vacances en pau dels xiquets sahrauis que venen en estiu, així, ja va fer el mateix procés en els seus fills i ma mare va fer el mateix, va contactar amb ma tia que estava així en València, exactament en Dénia, bueno, la Junta Valenciana, en Dénia, i res, ens van buscar una família d'acollida als meus germans i a mi, i va ser mitjançant les vacances en pau, van vindre com a... un poc com a excusa, diguem, demà passat l'estiu, però al final es van quedar ja en la família. Va ser un poc com l'enllaç, per dir-ho d'alguna manera. Clar, si toca fer un parèntesi, perquè clar, el lloc de les vacances en pau, si no m'equivoco, naix al Sahara i més concretament a la població que hi ha als campaments de Tinduf. Correcte. Que Tinduf és Argèlia i és diguem, està prou lluny del que és el vostre país. Aquesta connexió com la feu? Com tu dius, els campaments de refugiats naixen de quan Marroc, bueno, tot té una història abans tot això. El Sahara era una província espanyola, quan Franco es fica malalt i retira les seues tropes a Espanya es crea un pacte entre Mauritània, Marroc i Espanya per a que es repartissin el Sahara. Mauritània al poc de temps es retira i Marroc el que fa és una marxa verda, ¿vale? Que realment de verda té poc perquè realment ahir van haver-hi prou assassinats, moltes morts i res, totes les persones que vivien en el Sahara van tindre que fugir i Argèlia es va acollir en el Tinduf, que on hi ha ara refugiats saharauis. De fet, Mauritània s'inicia del conflicte, crec que és el 79, que és quan hi ha la incursió dels militars saharauis, que de fet crec que arriben a ocupar la capital de Mauritània, i cau el govern maurità en aquell moment. Sí, correcte, aixina. I ara mateixa també és Sahara, bueno, en l'actualitat ara mateixa Mauritània està reunint-se en els diferents ministres del Sahara perquè pareix, almenys jo veig, que acabarà recolzant al poble saharaui i esperem que ho faci perquè tenim moltes coses en comú en els saharauis. De fet, tinc entès, jo d'ara ja me disculpareu que no, dins de tot el que són els dialectes de l'àrab, tunisians, algerians i marroquins parlarien un i vosaltres, correcte, la gent del Sahara seria l'altre. Sí, Xina és el Hassania, és el mateix dialecte que compartim, ja et dic, també compartim la planta típica de saharauis mauritans, que és la melfa, que la porten les dones, i el darrà, que és dels homes. Compartim moltíssimes coses, menjars típics, i ja et dic, és que som, al final, som el mateix poble, Xina és. I vull dir, clar, o sigui, a aquest nivell d'anem a dir-li germanolingüística, etc., òbviament són dos països amb dues identitats diferents. Com acabes tu, per exemple, en un programa per a saharauis? Te coles per la porta de darrere o és que està també ampliat? Ma mare era saharaui,
és sahraui, ja vivia en Sahara, i ja després va tindre que va emigrar a la Mauritània, que és on va conèixer a mon pare. I això de com vam entrar els meus germans i jo en les vacances en Pau, no sabria dir-te-ho exactament, però jo ho vaig descobrir no fa molt, perquè vaig agafar el llibre d'escolaritat de primària i en la primera part fica l'associació Refugiats Sahrauis i ficava el meu nom i que jo havia nascut, m'havien ficat totes les meves dades com a que estava vivint en campament i no és així perquè jo vivia en Nuadhibu. No sabria dir-te exactament com va, suposo que ma mare al tindre matí així alguna associació d'alguna manera ho van intentar arreglar per a que poguera ser així, perquè si no haurem pogut vindre. Així anem a fer un parèntesi i ja me disculparàs que me posa esporgar en la teva vida, però crec que la història de ta mare també és molt, molt interessant, no? O sigui, ella viuria al Sahara en l'època espanyola, per entendre'ns? Sí, ella en l'època exactament espanyol no va estar perquè estava estudiant, i però els seus familiars sí. Ma mare en aquest moment, els seus pares, els meus abuelos van faltar i va tindre que anar-se'n abans de començar a tot allò. Aleshores, ja se'n va anar cap a Mauritània i la veritat és que per a mi és l'autèntica heroïna de la nostra història, perquè una dona que en 99 es queda viuda amb els seus tres fills en un país en el que actualment no hi ha molta esperança de treball per poder tirar endavant en els teus fills, tindre aquesta valentia de dir, mira, vaig a confiar en que els meus fills estiguin en una altra família i que es criïn en una altra família. És molt dur, jo quan realment no ho pensava, però conforme he anat passant els anys i ho he anat reflexionant i demés, i dic, és increïble, perquè és que és molt complicat fer-ho, és que no se me fiquen els pèls de punta, perquè és algo que tens que tindre moltíssima força terna per prendre aquestes decisions. I diguem que encara així és treure endavant a tres fills. Ma mare va ser, jo recordo que vam viatjar ma mare i els meus germans de Nuadhibu fins a Canàries, vam estar unes setmanes ahir i a les setmanes ens vam marxar la meva germana i jo fins a València, i ens va replegar ma tia i les famílies d'acollida. I durant unes setmanes fèiem una adaptació, anàvem al poble en el que em vaig criar, que es diu Llutxent, i res, el que fèiem era anàvem un dia o dos, cada setmana, ja mos quedem a dormir, i fèiem una adaptació fins que al final ja ens van quedar a viure ahí. Ma mare es va quedar en Canàries fins que va poder trobar una família al nostre germà, al menut, i una vegada li va trobar una família se va vindre així, va començar a viure en Silla, a aprendre la llengua i a treballar, a cuidar a persones majors, que és el que s'està dedicant des que va vindre fins ara. Parlem un poc, no, d'aquest moment, perquè estem parlant de la valentia de ta mare, però vulgues que no, tu en 6 anys aterres en un país on segurament no parlaries cap ninguna de les dues llengües. No, la veritat és que no sé si hauries vist València en postal o alguna cosa així. Jo no tenia... Tu arribes a un altre món. Sí, jo arribo... És que, ja et dic, quan va passar el teu pare, pues, no acabes d'assimilar, però tampoc entens tot el que va portar, el que ha passat. I el fet de pujar ja un avió, o el veure un avió de tan a prop, per a mi ja va ser molt impactant. I ja arribar a Canàries, ja quan vam arribar a Canàries ja va ser molt impactant. I quan vam arribar, quan vam tindre que dir-li adeu a la meva mare per vindre fins a València, i arribar, recordo conforme baixem de l'avió, la meva germana i jo, estaven les famílies esperant-nos. I vam pujar a un cotxe, i el cotxe ple de bolies. Jo mai havia vist tipus de bolies, hi havia 50... no sé quantíssimes bolses, i clar, superimpactant, però és un xiquet i al final tampoc té la consciència de dir què està passant al meu voltant, saps? Està passant, però no estic sent conscient realment del que fins que no anava passant uns anys.
I com bé dius tu, no coneixia ni el valencià ni el castellà i el primer que vaig aprendre va ser el valencià. I jo ara quan parlo en castellà moltes vegades em costa, però perquè jo penso en valencià i ja parlo en castellà. Jo ja dic que el primer que vaig aprendre va ser totalment la nostra llengua, el valencià. I no vaig tardar tampoc molt, però sí que recordo que al principi dic, quin idioma serà? No, no, no acabes de dir, però bueno. Clar, estem parlant de gent que vulguis que no allà és el que es parla. Sí. Ahir o parles valencià o parles valencià, no queda l'altre. Aixina, també per curiositat malsana, molt de temps te costa aprendre l'idioma? No puc dir-te exactament. Jo sé que jo vaig arribar en estiu i setembre ja començava el col·le i en el col·le ja entenia el que diem més o menys, però no sabria dir-te, et mentiria si et diria 2, 3, 4 mesos, no sabria dir-te exactament molt, però sé que des d'estiu fins a setembre quan vaig començar el que diuen els companys i les professores ja em sonava i ho entenia. Parlem també un poc, no, del perfil de la gent que participa en aquests programes d'acollida, perquè, clar, acollida no és el mateix que adopció, no? Per la qual cosa també... Com funciona això? A veure, els temes d'acollida en aquest moment és que ara han canviat moltíssim, que fa 20, 21 anys, 20 anys, 20, 21. El tema d'acollida, tu pots acollir a una persona durant una temporada, vale? Per diferents raons. I imagina, tu tens, bueno, jo tinc ara mateix l'oportunitat d'ajudar, com en este cas haver sigut a ma mare, com va fer la família, acollir-se durant un temps curt o ja segons les necessitats i després, una vegada la persona que deixen acollida seus fills o si estan en un centre, perquè també en els centres d'acollida també està l'opció d'oferir aquesta alternativa. Una vegada acaba l'estància de temporada, està l'opció de passar a l'adopció, que l'adopció ja es firma com a que eixe xiquet o eixa xiqueta passen a ser, estan baix la potestat d'eixa família, per explicar-ho d'alguna manera. I els meus germans, per exemple, ara ma mare fa uns anys va firmar l'adopció en les famílies, perquè els meus germans continuen d'acollida i han canviat a l'adopció, perquè conselleria també durant... Ella, conselleria, sap que estos xiquets són d'esta mare i estan en aquesta família i quan passa un temps ofereixen a la mare biològica l'opció de que els xiquets passen en adopció, en la família en la que estan. Òbviament al principi fa un xoc l'arribar a aquesta nova realitat, però jo entenc que del moment que passa, des que arribes fins a que comença l'escola, sembla ser que t'adaptaràs de seguida, no? Sí, la veritat és que sí, ja et dic, va ser en estiu, anaven els meus companys, els amics que tenien en aquest moment a tots els llocs, els meus germans estaven en el mateix poble, també tenia els meus cosins que estaven en el mateix poble, casualment, i em vaig adaptar, la veritat és que superbé, i una vegada va començar el col·legi i de més, també anava, recorde que anava catequesis, perquè vaig estar a punt de prendre la comunió, perquè jo venia a practicar la meva religió islam, però bueno, ja et dic, al ser un xiquet tampoc et dones compte en aquest moment de si una religió o una altra, jo veia que els meus amics anaven a catequesis, jo també volia anar i jo també anava i era un mes. És curiós, no?, esta cohabitació de les diferents religions, en este cas en una mateixa persona. Sí. És curiós, és Sí, curiós. No la veritat sé és si hi ha que... alguna anècdota més així o... No, sí, ja et dic, sí, és això, és el canvi, el donar-li, per dir-ho d'alguna manera, millor que es podia definir com a la Resurrecció. no, no, resurrecció, no. Només la... I ja et dic, va ser un canvi
Bueno, que si hauria sigut més major sí que hauria sigut molt més dur, però al ser menut és que no et dones compte, realment vas fent marxa i ja està. Mm-hmm. És molt curiós. Val, i diguem, bé, a partir d'ací la teua vida és indestriable de la vida d'un xic valencià de Llutxent, és a dir, vas a l'escola, vas a la secundària, a l'institut, etc. No? Sí, a veure, jo estava en la família, jo ja estava en la família durant 3 anys, si no recordo mal, va ser el primer, ja vaig entrar en... Seria primer o segon? No, vaig entrar... jo estaria a punt, jo vaig fer 3 anys, vaig cursar 3 anys ahir en el col·legi Poli de Llutxent i ja et dic, vaig estar a punt de prendre la comunió, vaig adaptar superbé, després per uns motius van decidir que jo tornara en ma mare biològica i després en ma mare ja vaig estar vivint en Dénia uns anys, vaig fer quart i quint de primària i és que ha viscut en tants pobles de la comunitat. Després ma mare va trobar una altra feina en la Vall de la Guàr i ahir vaig fer 6è de primària i després en Orbo primer i segon d'ESO, en Pego perquè en Orbo no hi havia tercer i quart d'ESO, vaig fer l'ESO, vaig acabar l'ESO, vaig fer en Dénia un grau mitjà d'administració, però perquè tenia por de fer el batxiller, jo veia la gent quan anava a l'autobús que estava fent batxiller i parlaven de que era el batxiller, jo dic, mare meva, això hauria de ser més complicat, que jo tenia por de fer-ho, dic, vaig a fer un grau mitjà. Després vaig dir, per què no? Després del grau mitjà vaig fer el batxiller i ja hi no podia permetre, perquè per les circumstàncies econòmiques de ma mare i de més, presentar-me pagar les taxes i presentar-me a l'examen de selectivitat i vaig fer un grau superior d'educació física i vaig fer les pràctiques en un centre d'acollida de Dénia i degut a les circumstàncies i demés ja vaig fer la carrera d'educació social, la vaig acabar l'any passat i ara estic acabant un màster que em queda al TFM i au. Parlarem ara dels teus projectes, sí. Diguem, paral·lels en la part de ser activista. En alguna de les teves aparicions, no? Crec que era el programa Qui és qui, també has esmentat també, diguem, el contrapunt a aquesta etapa juvenil, el racisme, sí. Que, diguem, se troba... Sí, a veure, va ser en secundària i la veritat és que són moments molt durs perquè dius, al final jo he vingut ací per tindre una vida millor i bueno, que és la vida que m'ha tocat perquè a mi m'havia encantat haver-me quedat en el meu país i sobretot en mon pare i arribes ací i comences a escoltar insults per part de gent que quan jugues a futbol perquè a mi no se me donava mal jugar a futbol et dius pues que sí, que tu en el meu equip, no sé què, no sé quantos, però després quan vas a pegar una volta per ahí pues comences a dir-te mare de merda, ves en el teu país. Jo en aquests moments és que van passant per moments molt complicats econòmicament, ma mare no podia comprar-me pues, molta roba i jo pues, a vegades pues, que tenia un xandall i que un xandall que gastava un parell de vegades a la setmana i et diuen comentaris que com a xiquet no, com a adolescent no, jo no es comprenia i em feien, la veritat és que em feien prou de mal perquè no entenia perquè em diuen aquestes coses, és que dic, per què? Què estàs guanyant, diguem-me, totes aquestes coses? A mi sí que em feien molt de mal i el que feia era allunyar-me d'aquestes persones i de la gent en la que m'ajuntava. Va ser una època prou dura i el que va fer pues, va ser començar a ajuntar-me amb gent que potser no tenia que ajuntar-me. Però bueno, després també recapacites i dius, per què? Vaig dedicar a estudiar i conforme vaig acabar l'etapa de l'ESO ja vaig començar a conèixer altres persones i altres que gràcies a Déu ja molt millor. Però sí, va ser una època complicada, per això fèiem biblioteques humanes més que res per a conscienciar sobre aquests temes, de que al final cada persona ve d'un lloc, porta una motxilla darrere
i antes de jutjar una persona o dir-li qualsevol cosa, senta't, escolta-la i després pues, ja si tens que parlar, si creus que tens que parlar, parles, però mai sense conèixer aquesta persona. I és el consell que intento donar. És curiós, no?, com comentes que estos episodis de prejudicis, perquè al final són tot prejudicis, ocorren en adolescents. És a dir, tu quan arribes ací per primera volta, on tot és nou, tant per a uns com per a d'altres, no ocorren estos episodis. Quan arriba de menut, no. Quan arriben, jo no recordo... No recordo episodis de res, sinó tot el contrari. Molta acollida, vine al meu cumple, no sé què... moltíssimes coses, la veritat és que disfrutava. I jo quan van decidir que tornaran ma mare, jo no volia anar-me'n del poble. Jo és que en el poble ho tenia tot, tenia els meus amics, tenia els meus germans, ma mare la veia cada setmanes... Va ser un procés prou complicat, però sí, el tema de racisme ja va ser més en l'adolescència. Has comentat les biblioteques humanes. Aquesta iniciativa, si no m'equivoque, forma part de València Acull. Correcte. València Acull és una associació que treballa per ajudar, recolzar a les persones migrants de la ciutat de València. Es troba en el barri d'Oriols i entre moltíssimes coses que tenen, com és l'atenció jurídica, també tenen pisos de protecció internacional i de més, tenen una àrea que és de conscienciació i sensibilització sobre racisme, i una activitat són les biblioteques humanes. I jo en segon de carrera vaig fer les pràctiques ahir en València Acull, parlant amb Caroline, que és la que ho porto, li vaig contar un poc la meva història i em va dir, ostres, per què no portem a col·legi d'això la teva història? I res. I a partir d'ahir vaig començar a fer biblioteques humanes, anant a instituts, contant la meva història, un poc, i sobretot per a conscienciar i sensibilitzar sobre aquests actes que es donen en la nostra societat, que al final és molt important que en els instituts els xiquets i xiquetes obrin els ulls. I també un poc, moltes vegades, bueno, últimament ho pense més, també per a ser un poc referent per a molts joves que es troben ací, en la nostra ciutat, i per a que vegin que estiguin en la situació en què estiguin, si s'ho proposen, arribaran fins on ells vulguin. Clar, també és curiós, no?, perquè en definitiva el que tu fas en biblioteques humanes és el que estem fent avui ací. Sí, sí. És contar la teva vida. Sí, més o menys estem fent una biblioteca humana, sí, correcte. Al final, les biblioteques humanes consisteixen en que som un grup de persones, i nosaltres som un llibre. Anem a instituts, també anem a barris, també hem anat a alguna empresa de que pues, estan fent una formació i ens han dit per què no veniu i parleu i res, bueno, assentem al voltant de les persones que hi hagin i res, som un llibre obert, contem la nostra història i la veritat és que hi ha històries de moltíssimes persones que són molt impactants i no és el mateix escoltar el que passa per les notícies o llegir-ho que tenir una persona davant i mirar-la als ulls, escoltar-la i sentir pel que ha passat. Mm-hmm. Efectivament. Digue'm, aquesta iniciativa des de quin any la portes fent? Un segon de carrera, a veure, farà ara 3 anys, 2017, més o menys, porta 3 anys. Ara, els últims mesos, un poc més complicat pel tema laboral, però, bueno, estic ahí i en ganes de tornar, la veritat, perquè, ja dic, és que és, per a mi és superimportant que els xiquets i xiquetes estiguen conscienciats sobre aquestes problemàtiques, però sí, 3 anys. Tornat al que diem, no?, que estem fent una biblioteca humana per la ràdio, n'hi ha alguna anècdota que solgues contar en aquest tipus de trobades o de xerrades? A veure, jo començo contant un poc, dic, pregunte, justament el que tu m'has fet, li pregunte als joves. Bueno, soc xigali, soc de Mauritània, sabeu on està Mauritània? No, sí, la típica broma, geografia, no sé què, has de fer per al teu professor,
pregunté continent, comencen a dir-me Àsia, tal, i dic, mare de Déu, anem-me. I res, es conté un poc, es dic, mira, vaig a contar-vos un parell d'anècdotes i després vos contaré el per què vaig tindre que vindre ací. I quan vos conté el per què vaig vindre ací, perquè és un moment dur quan conté el mon pare per les xiques d'aquesta edat, recordeu-me que vos conté una altra anècdota, que és la que tinc amb un pare, que ara si vols te la comente. Però bueno, anècdotes així que tinc, una que fa més... enviar-me a risa, doncs pues bueno, ma mare, a veure, els meus avis són, bueno, eren nòmades, vale? I ma mare moltes vegades m'enviava 5 o 6 mesos allà en, justament, Atar, vale? Atar es troba al nord-oest de Mauritània, vale? I res, a mi jo m'enviava 4 o 5 mesos i quan tornava venia en un moño supergran i brut, a més brut, i m'agafava els tisores i començava a ir a tallar el moño i jo me recordo que pues això, la risa, el correr per ahí, no voler i demés. I després l'anècdota que els contava als xicons i xicones era que un record bonic que tinc era que, bueno, en l'islam és divendres festiu i és una duda que tinc amb mon pare, que si anava al mercat jo me recordo que el perseguia i em dia que tornava a casa i el tornava a perseguir i al final m'agarrava i em pujava damunt dels seus muscles i m'anava ell al mercat, i és un dels pocs records que tinc de mon pare. Clar, perquè la teva ciutat, diguem, és costanera. Sí. I està també al nord-oest. Sí, correcte. Sí, està ahí. I això és un poc el que es conte. No sé si vols que d'ahí profundissin alguna cosa més, però... Home, és tot interessant. És que clar, és nou per a nosaltres, perquè n'hi ha altres països, pot ser, que són més mediàtics, però Mauritània no és precisament el país més... No. La veritat és que no, i jo tinc, volia anar aquest any, però degut a... Sí, sembla que estarà complicat allò de viatjar. Estarà complicat per ara, però bueno, i això és un poc el que es conté. Després ja es conté el temps que vaig estar ahir, el tema de la comunió, el motiu, bueno, el motiu no els ho acabo de contar, un poc dur, el perquè decideixen que torni ma mare i poca cosa més. Bueno, tot el tema del racisme en els instituts, el que estic estudiant ara, el perquè vaig decidir estudiar educació social, i això al final que em vegin un poc els xics i xiquis migrants i nacionals també, però sobretot migrants com un referent, perquè les circumstàncies que passem no són senzilles. Bé, el motiu pel qual estudies educació social jo crec que ens el podem imaginar. Sí, a veure, és un poc tot el record, per tot el recorregut que he passat en la meva infància i en la meva adolescència. I també ma mare va, ella en el 2005 es va casar, i en el 2008 va néixer el meu germà, Abdul, i en unes cardiopaties i en síndrome de Down. I a partir d'ahir jo vaig començar a fer pràctiques en, bueno, en voluntariat en persones en diversitat funcional, una associació que es diu Condemnats al Bordi, on denia, mentre feia batxiller. I ahir va ser un poc, es va enllaçar tot, i això em va dur a fer les pràctiques del superior d'educació física en un centre d'acollida, perquè no volia anar al típic jo de un equip de futbol o atletisme i demés. Volia dur l'esport a persones que realment es vindria bé, i vaig proposar fer les pràctiques en el centre d'acollida de Dénia, i ahir vaig dir, ostres, em parlaven, oi, per què no fas educació social, tal, i bueno, tot això va dur que a 3 dies que es tancara la prescripció per a educació social em vaig apuntar. És curiós això que comentes del centre de migrants,
No, a veure, estan els centres d'acollida, vale? Després, a veure, hi ha centres... On jo vaig fer les pràctiques era un centre d'acollida, on està treballant en dos centres d'acollida, un en projecte migratori, que és centre d'acollida, però projecte migratori, que perquè són tots xavals, són joves migrants, menors d'edat. I ara on estic treballant són amb la Fundació Amigo, són centres d'acollida a persones migrants que estan en protecció internacional. Clar, en este cas, òbviament, les històries no són comparables a la teua. No, la veritat és que són històries molt... N'hi ha de tot tipus. Persecucions, gent també que decideix, perquè no tots són protecció internacional, gent que decideix migrar per buscar una vida millor, temes d'extorsions, que hi ha de tot. Este jo crec que és més recent, no? Este és precisament ara en la pandèmia, l'última iniciativa teua, que és la de Guante Social. Sí. A veure, Guante Social va ser un company meu que es diu Johnny, i després va entrar la nostra companya Carla i jo. Vam veure la necessitat d'ajudar a les famílies que es troben en una circumstància molt complicada degut a l'estat d'alarma. Famílies que no tenien coberta la necessitat tan bàsica com és l'alimentació. I recordo parlar amb el meu company, va ser el mestre, va ser un diumenge que li vaig cridar i vam estar parlant, recordant un poc pues, la nostra adolescència, els moments complicats que hem passat, les nostres mares, perquè ens hem criat les nostres mares els dos, ell és d'Equador, i vam dir... I ara que estem treballant, aquest canvi, i dir és que no podem tancar els ulls a les famílies que es troben en aquest punt en què nosaltres vam trobar. En el que ens vam trobar. I res, vam decidir crear la iniciativa de fer una crida a la gent coneguda al principi, i després això ja es va estendre a més persones, demanant aportacions econòmiques, i en aquestes aportacions econòmiques realitzàvem compres solidàries a famílies de diferents barris de València. I la veritat és que recordo que, perquè ell també estava treballant, i si hem de treballar, i fins les 9 de la nit estàvem repartint compres, anàvem, fèiem la compra i la repartíem. I menys mal que els dos van fer les pràctiques en València Acull, i València Acull ens va fer una autorització per poder sortir i realitzar aquesta tasca, perquè si no hauria sigut molt complicat. Digue'm, una de les coses que puc descobrir gràcies a aquesta funció social és quin és el perfil de la desigualtat en la nostra ciutat. Sí, a veure, ja et dic, són famílies que es troben en una situació... són famílies que moltes d'elles n'hi ha famílies i persones individuals. I sobretot el que enllaça o el que fa o la similitud de totes aquestes famílies que es troben en una situació administrativa irregular. I una situació administrativa regular, si no hi ha estat l'alarma, pots fer alguns treballs en B o alguna cosa similar, però en estat d'alarma i en tots els controls que hi ha, les famílies, les persones no poden sortir, perquè d'ahir a un centre d'internament d'estrangers, que el que tenim en Zapadores, n'hi ha un pas. N'hi ha un pas. I és normal que tinguin aquesta por de sortir. Si ara hi ha por de que ells, que és el millor a comprar, i que facin una redada racista i et porten ahir, que ara fa poc, justament, fa 2 setmanes es va fer una deportació a Mauritània, parlant de Mauritània. Es va fer una deportació des de Madrid a Canàries i de Canàries a Nouadhibou, a més, a la meva ciutat. I no només gent de Mauritània, sinó més gent, doncs imagina't, vosaltres, Espanya, Portugal, França, degut al que siga, heu tingut que emigrar a Mauritània. I Mauritània decideix fer un vol de deportació a França, però ja que està, aprofita
i s'emporto a gent de Portugal i d'Espanya i vos deixen a França i torneu i busqueu-vos la guia, però això és el que han fet ara. Que en el vostre cas seria gent del Senegal, suposa. Senegal, Mali i Marroc. A Xina, com si res. Clar, és de Marroc sobretot ara per tornar-ho tenen fàcil. I són situacions que dius que et donen molta, molta ràbia i, bueno, aquesta que sigui aprofite també. Jo no estic en la campanya, però intente anar l'últim dimarts, igual ho saps, però l'últim dimarts de cada mes en calle Doctor Waxman es fa una concentració pel tancament de centres d'internament. El de València està tancat, però bueno, per si la gent o vosaltres vos veus anar algun dimarts, la veritat és que s'ha ajuntat molta gent i es feia un poc perquè la gent que està interna en aquests centres ens escoltara i perquè sabien que no estan sols, però ara el de València està tancat, no hi ha ningú i és això, bueno, volia comentar-ho. Tornant a l'aguante social i al perfil de la desigualtat en la ciutat, sí. Hem parlat de l'economia submergida, que inevitablement va lligada a la migració il·legal. Tenim el perfil dels migrants, sí. I hi ha un altre perfil de la desigualtat, que és el de les dones. Sí, de dones ens hem trobat, la veritat és que a moltes moltes famílies monoparentals, aquest cas seria monoparentals, i compartint habitació amb més gent, la dona i els seus fills, i la veritat és que són situacions molt complicades, però ahir el que nosaltres hem vist és que el problema realment és que no hi ha una rapidesa en els tràmits, en els serveis socials dels nostres barris. N'hi ha molta demanda, però és que no s'està donant eixida. I moltes famílies es diuen, és que acabo de... Bueno, antes de l'estat d'alarma havia sol·licitat tal ajuda. I o gent que portaven mesos. I la veritat és que són, ja et dic, anàvem, hi havia, recorde, el d'una dona que ja dic que se compartia pis amb més gent i tenia dos un fill i una filla i estàvem molt pendent d'ella i quasi totes les setmanes, no, però cada 15 dies anàvem i li portàvem una compra sempre que podíem i intentàvem un poc orientar-la des del nostre coneixement en temes administratius. I sí, és molt ample aquest punt exactament, perquè si dius que estàs una família i tens un lloc on viure i bueno, que al final estàs a la teva família i pots eixir i tens una situació legal, és que és el que tornem abans, és trobar-te en un punt en el que sóc una persona, estic amb els meus fills i estic en una situació totalment irregular. I és que ho complica encara més. Però bueno, ara sí que fa poc vam rebre la notícia de que una de tantes famílies en aquest cas ja es van resoldre una ajuda i ja van poder canviar, van poder alquilar un pis i es troba una situació un poc millor, però sí, és dur d'anar, portar la compra i al final li preguntes perquè és que et naix, com estàs, com tal, i et conta tot i a mi personalment a mi em remunta molt al passat, perquè són circumstàncies similars en les que vaig passar en ma mare, no exactament igual, però sí recordar, pues, que mai no arribava per poder comprar-me els llibres i al final uns veïns del nostre poble que vivim ara, que és Orbo, ens ajudàvem i l'ajudàvem i li prestàvem diners per a poder comprar més llibres fins que ja poguera tornar-ho. Bé, ara els llibres ja per fi són, diguem, els dona la Generalitat, però aquesta situació ha corregut molt més del que sembla, eh? Mm. Jo, de famílies que no poden comprar els llibres.
Clar, aguante social com a iniciativa és filla d'una circumstància molt concreta que són les... és la crisi del coronavirus. Sí. Era, però ja et dic, era per a fer realment compres, compres solidàries, i un poc arrel d'això vam... hi havia moltíssima demanda, però també hi havia molta oferta de gent de que volia realitzar aportacions econòmiques i de més. I al final els meus companys i jo ja no podíem dur-ho tot endavant i vam crear una xarxa de voluntaris i voluntàries. I al final aquestes persones que feien, imagina, tenim una família que necessita una compra solidària i ella i aquesta família viu en el barri d'Amistat. I justament tenim una persona voluntària que viu ahir. Aleshores, en vez de traslladar-nos nosaltres i anar a fer la compra fins ahir, li diem a aquesta persona, mira, et faig el visum, fas la compra i la portes. O moltes vegades em diuen, no fa falta ni que feu el visum, jo la compro jo i jo li la porte. Perquè és que van haver moments, és que tenim un Excel i volia mirar les dades, però així t'agrada la feina i no... però el mateix a més de al final fins a juny i encara seguim, però ara de manera puntual més de 200 famílies, més de 200, i aportacions han tingut moltes. La idea ara és registrar Aguante Social, que es podeu seguir també en Instagram i podeu veure tot el que hem fet, és Aguante guionet social en Instagram, i això el que volem ara registrar-lo com a associació. De fet, no, ja que parles de les xifres, has parlat de 200 persones que s'han beneficiat d'això. Crec que el primer dia que començareu eren només 15. Sí, van ser, ja et dic, és que al principi eren molt poques, però poques a les que van poder arribar en aquest moment, ell i jo, perquè és que era tanta demanda que jo pel matí m'alçava i jo per nit apagués datos, però pel matí m'alçava i tenia un munt de missatges. Per favor, en contra de la situació, me pots ajudar en això, tal. I clar, senta't, crida a aquesta persona, agafa dades, perquè agafàvem, pues, com li diuen a aquesta persona, en quin barri vivia, edat, país i un poc la situació. I si tenia fills o no, perquè també prioritzàvem segons si tenien fills o no, fer una compra, pues, al millor ja o poder esperar un dia o dos. I ja et dic, és que van ser moments de molta, de moltíssima feina, però moltíssima feina que la fèiem, que el meu company i jo diem, ojalà ens dedicarem a treballar d'això, perquè és que no suposava ningun esforç, la veritat. Ho fèieu de bon grat. Clar, també és veritat que tot això que esteu comptant és una iniciativa de dues persones joves, o sigui... joves i immigrants, que han tingut això, el recorregut d'haver sortit del nostre país, d'haver-nos criat en cadascú la seva mare i d'haver passat per circumstàncies complicades en l'adolescència. I al final, per això el que fa és, pues, les ganes de voler ajudar, i a quantes més persones, millor. Hem parlat d'esta situació que, diguem, hauria de ser per poc de temps, la de la pandèmia del coronavirus, la desigualtat ara mateix roman en la societat. Quins són els reptes que tu veus de cara als pròxims mesos o pròxims anys? Davant de social? De la societat en general. De la societat en general. Reptes, puf. A veure, mira, uno molt, molt necessari és el tema de poder agilitzar tots els tràmits de persones migrants, perquè ara mateix hi ha una trava bestial a l'hora d'agafar una cita per a poder renovar el teu permís de residència, que al final... tot és DNI. Bueno, jo fins fa un mes tenia residència, però ja aconseguia la nacionalitat. 21 anys després en Espanya han decidit donar-me-la.
I, bueno, fins fa poc jo vaig tenir que renovar la residència i per agafar una cita era una locura. És que no hi havia, no hi ha cites. I al final és el mateix document. És residència i DNI és el mateix document. I DNI, jo ara puc entrar al mòbil, que jo, la veritat és que vaig flipar. Quan vaig descobrir això, dic, mare meva, ha estat 20 anys enganyat. Perquè jo ara entre, li dic cita, i me'n recordo que a més vaig cridar i vaig dir, per a renovar el DNI, a la policia em van dir, com si usted quiere renovárselo, como si, bueno, per a traure'm el DNI per primera vegada, dic, tiene que ser en Alicante, perquè jo, ma mare, vivo en Orbo, i dic, sí, que és la mateixa província. I em fa, com si usted se lo quiere sacar en la Coruña, i jo, joder, si fuera igual de fàcil en la residència, seria increïble. Perquè en la residència, tu, si vius en Orbo, tens que ser en la província d'Alacant. Si vius en Xàtiva, tens que ser en la província de València. I així, no. I no pots visitar a la teva província. Aleshores, un repte fonamental és que tots els tràmits administratius que tenen que veure en estrangeria, que es faciliten i que es fiquin al mateix nivell que el que tenen les persones nacionals, perquè és que al final és el mateix document. És un document que et diu qui eres, on has nascut, un número per a poder realitzar diferents tràmits i ja està. Però és que hi ha eines traves bestials. Esta és una reflexió que jo crec que es donaria per a molt, però no tenim temps per a tractar aquest tema en profunditat. També tinc entès, no? Tu has contat que t'ha costat 21 anys obtenir la nacionalitat. I estic flipant perquè dic, és que per a mi és un món. L'altre dia ho comentava els companys, els meus amics, i dic, és que estic ara mateixa, ara per a treure un certificat, fiqui el DNI electrònic i en seguida, pam, i la residència era una odissea. I agafar una cita és una locura. I ara veig a la gent que té residència i dic, és al·lucinant. I a més era l'únic que faltava. Ma mare, meus germans, tu tenien DNI, només faltava jo, la família, i dic, joder. Però bueno, i escolta'm, que per a tindre jo el DNI ha tingut que fer... Mira, jo per a tindre residència tens que tindre 10 anys de, per a demanar la nacionalitat tens que tindre 10 anys de residència, depèn del país que sigui. Si eres d'un país de Latinoamèrica que hi ha convenis, es redueix a 2 o 5, depèn de quin. En el meu cas, 10 anys. 2008 vaig agafar la meva primera residència. 2018 vaig presentar la residència, vaig presentar la nacionalitat, disculpa. L'administració té un any per a resoldre't. I li vaig preguntar a la meva advocada, perquè al principi ho vaig intentar jo, però no podia, tropeçava, i dic, mira, prefiro anar a una advocada i que m'ho fas a ella. I em va dir, tiene un any per resolver-te, si no, luego se puede hacer el recurso contencioso administrativo. Vale. Al 2019, quan vaig fer un any de ja haver fet el procés, li vaig dir, anem a fer-ho, però costo diners. I he tingut que pagar per tindre un carnet. I he tingut que pagar prou de diners, perquè al final jo li tinc que donar poders a ella, ella té que donar poders a una procuradora en Madrid, i al final que tenim que són recursos per a que... Escolteu què està passant en aquest expedient a l'administració. I al final això val diners. I una vegada t'ho aconsegueixen, ja agafes cita en el registre civil, en tot el que està passant, les cites, tot això del Covid, que les cites s'estan atrasant per a fer el jurament, i moltíssimes històries, i dius, és que és increïble, n'hi ha per escriure llibres, però vamos. Tu també has fet l'examen aquell per a demostrar la no, realment? Jo no, al tindre l'ESO i el batxiller, es va fer una dispensa, diguent com a que tens estudis i ja està, però l'examen de veritat és que és vergonyós. Si n'hi ha preguntes que moltíssima gent pense que igual diria, dubtaria almenys alguna pregunta, i també hi ha preguntes que són un poc preguntes sense sentit, la veritat. I tindré que examinar una persona. Ma mare va presentar la nacionalitat mesos abans de que fes això, de que es fes l'examen, que ma mare s'ho haurà tragut, però ficar una persona que ja té prou durant el dia treballant, intentant traure la casa endavant, ficar-se a fer un examen per a veure el seu nivell, i a més pagant 100 i pico euros, més hi ha la tassa que has de pagar per a poder presentar els papers per a la nacionalitat, però que estem jugant. És que al final el que ens estan forçant és a no vos tragueu els papers així, perquè és que són complicacions. Jo me'n recordo de ma mare el primer dia, la primera vegada que va treure residència se'm va haver d'anar a Alacant, perquè en aquest moment
No és com ara que és tot per online, que no n'hi ha. En aquest moment era anar, fer cola i demanar un dia, sin després la tenia que fer nit, hasta el dia següent, per a que li donin una cita. És que són traves, traves, i és que tinc una ràbia a vegades que dic... Segurament ho fan a pasta per això, vull dir, tu ja has dit quin és el motiu. Sí. Bé, si vols, com que ja estem arribat al final del temps del dia d'avui, deixem així el programa. Bé, Xigali, moltíssimes gràcies pel teu testimoni, per haver respost a la crida del nostre programa. Ja saps que tens la nostra porta oberta per a tornar sempre que vulguis. Res, moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Espero que el que hagi comentat, al principi estava un poc nerviós perquè és poc xocant, espero que tota la gent que ho està escoltant faci reflexionar sobre diferents punts i res, altra vegada gràcies a vosaltres per haver-me convidat i ens veiem pronte. Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.